La meva mare i el meu pare em van obligar a estudiar música quan era petit. A mi hi havia molt de hate a la meva edició. Jo quan vaig sortir vaig flipar amb la quantitat de gent que m'odiava. M'encantaria llepar-te els peus, em diuen moltes vegades. I tu, bueno? I jo... Quin és el pitjor consell que t'han donat mai? No et presentis a OT, em van dir. Si un dia té 24 hores, dedico 12 hores a fer música i les altres a totes les altres coses. Nosaltres no votarem mai a França. Clar, exacte. Vota gent. Sí. Mare que em va parir. Sí? Puah! Pues a tu no et va votar massa gent, tio? És que crec que tinc al·lèrgia. I em va dir, no, carinyo meu, això és ansietat. Perquè va haver-hi una època de la meva vida que vaig tenir TCA, trastorn alimentari, i els meus pares m'obligaven a tenir la porta oberta al lavabo. És guapa. És guapa, Hòstia, així en directe. O sigui, ella no tenia ni santa idea de que jo tenia intencions de començar algun tipus de relació amb ella. Que plot twist, No, però és que després he parlat amb ella i em deia, jo què collons havia de saber? Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Bon dia, família. Benvinguts al Reservat aquí una setmana més. Com estàs, Capde? Pues, tio, avui estic molt enfadat. Per què? Tio, a l'últim podcast tenim 15.000 reproduccions i ningú s'ha subscrit. Què és això, tio? Tio, Espavileu i activeu la campanita. no costa res donar-li el botó. Perquè, per exemple, el podcast d'avui ja us sortirà al mòbil la notificació, espavileu ja. I res, ve un xaval que té 28 anys, jo crec que el coneix tota Catalunya, i a fora de Catalunya també el coneix molta gent, o sigui que avui mandanga de la bona, persona important, que és com el Justin Bieber català. Per què? I diré per què. Perquè li agrada igual a una dona de 60 anys i a una noia de 16. Que això és molt important, És molt important, és que estàs fent les coses molt bé. Més enllà d'això, el tio canta com els àngels i ho ha demostrat per totes les grans ciutats de l'estat. I res, no sé, jo ja et dono tu la paraula, perquè com jo... cada setmana, al Reservat ens agrada portar gent influent o amb diners. Avui fem una altra excepció i tenim Miqui Núñez. Uei! Bon dia, bon dia. Millor presentació que t'han fet mai, Hòstia, sí, la gent amb diners o influent, em sap greu, avui cap de les dues coses, Cap dos. Com estàs? Com has dormit? Molt bé, no, he dormit bé, normal. Perquè em vas dir l'altre dia, estem parlant per WhatsApp, i m'he dit, tio, estic dormint de mitja 5 hores al dia. Sí, tio. Per què? Què et passa? A veure, és culpa de la feina, òbviament, perquè la penya només veu els concerts o eufòria o la música que treus, però darrere hi ha una quantitat de curro espectacular. O sigui, hi ha dies que somio a mitjanit que estic treballant i m'he de despertar, enviar correus i coses d'aquestes, i a part, un dels grans problemes és que s'ha juntat això amb l'arribada d'un cadell, d'un gos a casa nostra que hem adoptat fa poc, i és una destroyer, és una assassina, es porta bé, però quan li dona el xungo, no hi ha qui I es l'aguanti. porten bé amb l'altre gos, perquè clar, la Sara... Que per cert, una abraçada a la Sara, que havia de vindre avui, Sí. que qui no conec la Sara és la parella del Miqui, que també canta, Sí. i havia de vindre avui, però estava malaltona. Una abraçada des d'aquí, que recupere aviat. Jo et faig promo, carinyo. Alta velocitat és l'últim single que ha tret, aneu a escoltar-lo. Vinga. Vale, seguim. Fefe, jo tinc una pregunta. Tu somies que treballes i t'has de llevar i et fiques a treballar? Sí. Això és greu, Sí, bueno, mira, jo crec que algun problema dec tenir, per aquí dins ja m'ho dirà el psicòleg a la següent sessió, si veu el podcast, ja em dirà vaig escoltar que et lleves a matar, a currar? Sí, és així, és així. I bueno, ja està. I llavors, al principi es portaven fatal, els dos gossos, la Blue no l'acceptava ni de conya, la mossegava a fondo, i ja veus tu, l'altre era dos mesos i mig, un tros de pet petit allà en una cantonada plorant, i ara ja està. Ara ja està. Amb una educadora, tot fantàstic. Vinga, va, us faré una mica de resum del que parlarem avui, Val. vale? Que així també et situes una mica. Parlarem, òbviament, de música. Vale? Si portem Miqui Núñez, no parlarem aquí de... Home, Pastisseria? vam parlar la setmana passada de pastisseria, veus? Encara hem de treure el podcast, però vam parlar la setmana passada. Vam parlar del sexe dels peixos de colors. Com? Del sexe dels peixos de colors. O de la Gego de l'Imperi Otomà, jo què sé, el que vulgueu. Va, no sóc expert, per tant... No, tampoc, però per dir temes, no? No sé, com que l'has tret tan ràpid el tema, potser Ah, salta és el primer que se m'ha posat pel cap. És que és el primer que se'm passa a mi sempre pel cap, Sí, no sé. Jo pensava que ho deia en sèrio, No. Per un moment, dic, no sé. Parlarem de música, parlarem d'amor, parlarem de gossos, parlarem de secrets de TV3. Secrets de... No sé, si tu el saps... Ah, no. Ah. A veure què podem dir. Algo es podrà A veure dir. què podem dir. Algo es podrà dir. I al final farem una secció així una mica picantona. Vinga, Sembla bé? endavant. Vinga, va, comencem. Farem també... O sigui, és a dir, jo m'agradaria fer com una mica de trajectòria de la teva vida, Val. ja que et tenim aquí, i començar parlant de... Joder, si ets aquí, si et vas fer el salt a la fama, va ser gràcies a OT. Correcte. Tu guardes amor a OT o... Jo sí.
Jo, amor eterna a Operació Triunfo. O sigui, tot va començar... Tot va començar quan estàvem a segon o tercer d'ESO i amb els meus col·legues volíem fer una actuació a final de curs i la directora del col·le ens va dir no tenim ningú que faci la festa final de curs, així que vosaltres no sé què collons volíeu fer, però ho heu de fer i estaria bé que féssiu un concert. L'Albert, que és el meu millor amic, toca la guitarra, el seu germà, que és el Xavi, tocava el piano, el col·lega del Xavi tocava el baix, l'altre col·lega tocava la bateria i vam dir, val, doncs... ja teníeu el grup. Ja està, ja ho tenim fet. I vam començar així, vam fer un grup que es deia Altercat, que molt poca gent ho sap, això. És que només amb el nom ja... Ja. Perdona que et digui, però vam fer 2 discos que un va funcionar molt bé. Bueno, és igual, no tant perquè no el coneixeu. I llavors, amb els mateixos, després vam fer d'Alton Bank, que és una banda de versions que hem coincidit amb el Gam de moltes vegades, i després d'Alton Bank, amb els mateixos, ara som Miqui Núñez. Des de ben petits, eh? Sí, cantàvem a la coral del col·le junts des dels 5 anys, 6 anys. Perquè tons pares són músics o alguna cosa? No. O et va vindre la vena de musical de... La meva mare i el meu pare em van obligar a estudiar música quan era petit. Em van apuntar a tots els instruments que hi havia. Tots. El niño orquestra. Sí, volien que fos com el de Mary Poppins. Saps aquell que anava amb l'harmònica i tot? I quin és l'instrument que més et va... Cap. La veritat és que la veu, no? Vaig estar estudiant piano durant molts anys, guitarra durant molts anys, vaig tocar la gralla fins i tot a un lloc de bastons i dansa catalana, i crec que toco el piano i la guitarra per composar i ja està. O sigui, no seria capaç... Em posaria molt nerviós si toqués una cançó mentre canto en un lloc, tal. O sigui, ho puc fer, però em posaria molt nerviós. No gaudiria. I perquè, o sigui, tornant a la pregunta que t'he fet d'OT, quina creus que va ser l'èxit de no arribo a la final i sóc el que més ho peto de l'edició? Perquè, clar, molta gent no ho sap, però Miqui va anar a OT i s'ha fet famós la figura de Miqui Núñez i és que no vas guanyar OT, saps? No, vaig quedar 6è, de fet. Vaig quedar 6è. Quina és la clau? Què tens diferencial als altres per portar-te per aquest camí? Suposo que està tan malalt que em desperto a mitjanit per seguir corrent, saps? O sigui, contestar el correu. O sigui, és així. Sí que una cosa tinc és que els meus pares m'han ensenyat que la cultura de l'esforç és superimportant, que realment... Hosti, jo sóc el Miquel, no? Però 24 hores al dia jo treballo de mi mateix, saps? No és com una empresa que baix fitxes i marxes. Llavors, la força de voluntat i aquestes ganes de tirar endavant, jo crec que sempre les he portat com per bandera i m'agrada el que faig, tio, i m'agrada molt. Molt bé. És que jo no ho vaig mirar, però s'ha de dir que jo et vaig conèixer gràcies a la meva ex. Perquè sempre, tota l'estona, mirem OT, que hi ha el Miqui, no sé què, totes les amigues. Mira el Miqui. Perquè vaig cantar Una lluna a l'aigua a Charango, que era la primera cançó en català que es cantava a OT, llavors això va crear... Això també va ajudar molt a que a Catalunya sigui més conegut que a Espanya. És que OT té 3 persones. La persona que li agrada, la que no li agrada, i la que la nòvia l'obliga a mirar-ho. L'obliga, no? Exacte. És així, sí. Doncs mira, m'alegro. No, i llavors, de fet, l'altre dia ens vam trobar, historieta ja, anècdota. Amb la teva ex? Amb la meva ex i vaig dir, saps qui ve al podcast? I diu, no. I dic, sí. I tu no vindràs. Vinga, adéu. Endreçada, M'interessa molt el tema de estàs allà tancat, que són 1-2 mesos? Jo vaig estar 3 mesos tancat. 3 mesos tancat allà, sense saber res de fora. És que és pitjor que la Isla de les Tentacions, això. És molt fort. Clar, nosaltres entrem al càsting, són 15.000 càstings, és una barbaritat, comences a fer-los al maig i els acabes després de l'estiu, o sigui, a finals d'agost, i vas passant fases i ja cap a la meitat de les fases jo anava a parlar amb els meus companys de càsting i deia, hòstia, compte que si entrem no sabrem absolutament res. Clar. I tenim xarxes socials ara i tenim de tot, Vull dir, potser les coses que estem penjant ara o que hem penjat durant tants anys és que no podrem veure si agraden o no, si l'hem liat, si jo què sé si fa no sé quants anys vaig fotre un comentari de merda perquè era un més gilipolles que ara, saps? I llavors entres allà, et treuen el mòbil, a més la gala 0, que no saps si passes o no, perquè la gala 0 marxen 2, i et treuen el mòbil, es queden amb tot, et fan una compta verificada que maneguen ells des de dins, ni diari, m'ha quedat com del segle XX, però ni diari, ni televisió, ni parlar amb les famílies, ni res. Hi ha un dia que potser et deixen parlar amb la família i està tot gravat, o sigui, et graven mentre parles. No li pots dir... Va ser dur per tu? Van ser els 3 mesos més feliços de la meva vida.
probablement. Sí? Coneixies a la Sara ja? Ojo, aquí, te l'has jugat, Sabia qui era la Sara. Ah, val. Sabia qui era perquè la Sara és una ex-Macedònia, estava a Macedònia, llavors jo sabia qui era perquè tenia més o menys la mateixa edat i sempre deia, ai, mira aquesta noia. I 3 mesos més feliços per què? Per la situació, per no tenir mòbil? No, o sigui, jo crec que vam estar 3 mesos enfocats només a fer allò que ens agradava i que volíem fer. O sigui, no ens havíem de preocupar de res més, ni del que ens deien, ni de res. O sigui, tu estaves allà dins, et donaven de menjar, foties classes de penya que són impagables avui en dia, de masterclass de Manu Guix, de la Mamen Márquez, del Capdevila, o sigui, vull dir, hi havia un huevo de penya que després no podràs tornar a tenir tot. Llavors era com tot el dia gaudir i pensar en ja està, més acompanyat de gent superguai, tio. No sé, jo m'ho vaig passar molt bé. De les últimes setmanes que vaig començar a agafar ansietat, que la Noemí em va explicar el que era l'ansietat, jo no tenia ni idea, i vaig dir, Noemí, és que crec que tinc al·lèrgia. Tinc al·lèrgia. Crec que tinc al·lèrgia. Al·lèrgia als focus. Crec, Miqui, que tens ansietat. Exacte. Crec que tinc al·lèrgia. I em va dir, per què? I em va dir, li vaig dir, perquè em costa respirar, no acabo d'agafar tot l'aire. És com que no aconsegueixo agafar l'aire i és com que em sento com fluix, com si se m'inflés la gola, tal, perquè jo somatitzo a la gola. Quan tinc ansietat, penso que tinc una pilota aquí, llavors em costa parlar, em costa empassar, em costa tot. I és una miqueta això. I em va dir, no, carinyo meu, això és ansietat. I això creus que és el que et va Benvingut. No poder continuar-te? Bueno, diguem... No, tio. Que fossis el 6è, diguem. Cantaven 30 vegades millor que jo, els altres. Tots, de fet, però no, jo crec que no. O sigui, no, ni molt menys. Vaig quedar 6è perquè també hi havia molt de hate a la meva edició. Jo quan vaig sortir vaig flipar amb la quantitat de gent que m'odiava i pensava... Ah, sí? O per cantar en català, o per altres mira, coses. o per cantar en català, o per ser català directament, o no sé. Jo crec que hi havia les dues bandes, les dues monedes, no? O et hatejaven molt o t'admiraven moltíssim. Exacte. També pensaven que que hi havia dos ties que estaven liades dins l'acadèmia i que jo era el que els estava separant. Era com... Clar, perquè això és un altre. Fumades, tio. AOT s'hi va cantar i és talent show de cantar, però a dins els salseos que hi ha... 110 càmeres hi ha a l'acadèmia d'OT. 110? 110 jo en una càmeres. entrevista em van dir que al lavabo no n'hi ha, però. No, és l'únic lloc que pots anar a desfogar-te i anar a plorar. I a l'habitació també. Al lavabo no n'hi ha si tanques la porta. Si deixes la porta oberta, et graven igual. Home, ja, però qui deixa la porta oberta? En plan, de mira què estic fent. Jo cago amb la porta oberta. A OT no, però... perquè si no hagués estat... Amb la porta oberta? Sí, jo és que no la tanco. Jo em sento indefens. No sé per què cago amb la porta oberta, L'altre dia... Bueno, sí. És que els gossos molesten si cagues amb la porta oberta. Sí, és veritat. Jo tinc un gos que és com aquella motxilla d'allà. O sigui, és un moble, absolutament. La Blue és aquell moble d'allà i després l'altre que estaria saltant pel sofà, que és el cadell. O sigui, que tinc un que em deixa tranquil i a vegades estic a casa i vic en un pis de 30 metres quadrats, per tant la trobo fàcil, però Blue, porto 4 hores i no sé on collons ets i estàs sota el llit així. Subal-la el més gran, tio. És igual. No sé, o sigui, com pot ser que me'n vagi tant de madre? No, t'agraden massa els teus gossos. Ja. I qualsevol cosa ja trobes el link. No, estàvem parlant de les càmeres d'OT. Sí, 110 càmeres, allà, sí, és fort. No, parlàvem de per què cagues amb la porta oberta. Sí, això també. També. Perquè va haver una època de la meva vida que vaig tenir TCA, o sigui, trastorn alimentari, i els meus pares m'obligaven a tenir la porta oberta al lavabo. Perquè ell poguessin veure què estava fent. I ara ja, curadíssim de... No, això jo crec que no es cura mai. No es cura mai. Jo ho segueixo arrossegant. El que passa és que amb 19 anys els meus pares em van dir hosti, hem de tractar això amb normalitat. Vaig anar al psicòleg de la Seguretat Social, és a dir, vaig estar 6 mesos anant al puto psicòleg perquè no ho entenc. I vas arribar i potser et van dir, vinga, xaval... Em van dir, no beguis colacao al matí. Ja està. El que et passa a tu és que quants plats de macarrons et menges? I jo... 1 i mig, si tinc gana, menja't un. Perquè jo pensava que estava gordo. Sí. I clar, al moment en el que penses hòstia, m'ho he passat molt bé menjant, està tot boníssim, si ara vomito, no engreixaré. Puta mare, en aquell moment el teu cap diu... Per tu era God, això era espectacular. Era increïble. Les mates no eren perfectes. Clar, és com tal. I va haver-hi un dia en què vaig dir, no, tio, sí, no pots fer això, buscar ajuda. Llavors, ma mare m'ha portat al psicòleg, nutricionista i al gimnàs em va apuntar. No. I des de llavors doncs, anem treballant a poc i encara segueixo, Quan tinc molta ansietat, doncs em dona per... Jalar. No, tot el contrari, tio. Per no menjar i dir, no, he d'estar super tal, no sé què. Tot el contrari.
Clar, això d'aquí també, tipus a la tele, i quan ets una figura pública, Sí. crec que influeix bastant, no? L'aparença que tu tens Sí. i mentalment, tio, deu ser molt dur, això. O sigui, Beu aigua, beu aigua. sí, perdó, hi ha una cosa i és que estàs exposat tota l'estona. O sigui, jo ahir, per exemple, a Eufòria, l'Aina de Silva, una concursant, va dir és que estic una mica trista, perdoneu-me aquesta setmana perquè he estat mirant a Twitter i coses així i la veritat és que no entenc com poden dir segons quines coses de mi. I jo pensava, tio, és que tot el que la gent et diu no m'importa, em rellisca. És impossible. És impossible. És que el primer pas és no tenir Twitter. El primer pas és no mirar el hashtag i el teu nom darrere, que és el que jo faig sempre perquè sóc un suïcida. Però és com... Ho mirem i ens afecta, més o menys. Jo, o sigui, ahir quan l'Aina va dir això, vaig dir, hòstia, gent de casa, realment esteu mirant la gala des del vostre sofà, tocant-vos els ous o el xumino, sense moure-us d'allà i esteu darrere d'un bichito / 69 comentant que aquella tia és una zorra i que balla fatal i que se'n vagi al programa. Si és una crítica constructiva, Endavant. benvinguda! M'agrada més aquest que l'altre. Òbviament, estem a la televisió, s'ha de poder opinar i s'han de dir les coses. Ara, faltar el respecte, jo sempre dic, què pensaria la teva mare si estigués llegint aquest missatge que te l'han dit a tu? Saps? O sigui, abans de fer el missatge, pensa, si jo rebés aquest missatge i ma mare ho llegís a Twitter, que m'estan dient això, com se sentiria? Jo crec que molts d'aquests haters ja no arriben a tant, saps? Perquè és com... No, és com, ui, he de pensar en dos connexions familiars, ho sento, no puc. Imbècil. I ja està. Però bueno, sí, una mica això. Llavors afecta el que et diuen i com ets un personatge públic i tot, doncs sembla que hagis d'estar sempre com perfecte, saps? L'alçada de tot, ser el referent, ser no sé què, i no es pot. No es pot. Perquè tu, o sigui, és a dir, a xarxa també penges contingut de dia a dia. Sí. Mostres molt la teva vida o mantens a vegades la barrera de... Saps què passa? Que el fet d'haver estat gravat durant 24 hores a OT m'ha fet treure'm totes les vergonyes que tenia. Llavors, comparteixo moltes coses. Òbviament que no ho comparteixo tot perquè hi ha coses que no vull que la gent sàpiga i tinc la meva intimitat i ja està. Però sí que sóc una persona que parla bastant obertament de la seva vida íntima i personal, no tinc cap mena de problema. Trobo que també és guai, no?, que hi hagi gent que parli d'això sense cap mena de tabú. Per cert, és que abans que has dit lo de menjar tenia al cap que m'han dit, un pajarito m'ha dit, que menges les hamburgueses raro. Què vol dir això? Qui collons t'ha dit això? No ho sé, m'han dit. Ens ha arribat aquest coti. Pregunta al Miqui com se mengen les hamburgueses. Jo el que faig és demano hamburguesa doble i llavors de carn. Doble de carn i llavors la obro i faig 2 torrades de passes d'hamburguesa. O sigui, en comptes de menjar-me i he Espera. És per fer un 2 por 1. Us explico. Si jo estic a un lloc que es pot demanar hamburguesa doble, endavant. Si l'hamburguesa és gruixuda, la tallo per la meitat i faig en un costat del pa mitja hamburguesa, però per la meitat així, O sigui, per la meitat així. I si només hi ha una hamburguesa, trec el pa i me la menjo com una torrada. Però això és el puto... Saps? O sigui, trec el pa de dalt i me la menjo com si fos una... Perquè tu vols menjar una torrada, no vols menjar... Però perquè això... O què vols dir com una torrada? Vull dir... Només l'hamburguesa? L'hamburguesa i el pa de baix, sense la tapa. Perquè què t'hi passa amb la tapa? Que és pa també, i si no, el meu cap es ratlla tot el puto dia de que m'he menjat molt pa, hòstia, tal, no sé què. Flipes, tio. Sí, i això és el que arrosseguem dels trastorns. Petites coses, Són tonteries que sí, es queden allà. Yeah. Clar, però igualment, si et demanes una doble i la separes, és la mateixa hamburguesa. Sí, però estàs menjant més proteïna i el meu cervell ho entén com a... vale. Vale. Estàs enganyant. No, m'estic menjant realment 2 hamburgueses, però sense 2 pans. Vale. Saps? Perquè li estic traient els 2 pans a dalt. Si ha arribat on ha arribat és perquè el tio és llest. No. Saps? No, això són Jo hi veig tota la lògica. Gilipollades meves i tocs estúpids, però que a mi em serveixen com per... Són trucos que em serveixen per tirar endavant. És que m'ho ha dit el Jerry Carry Berry. Que cabron. Amic meu, dic, tu... És que a més menjo hamburguesa allà on vaig. O sigui, vaig jo què sé, a un restaurant de la Costa Brava, fan paelles... Tens hamburguesa? És el teu plat preferit, l'hamburguesa? El salmorejo és el meu plat preferit, però quan vaig a fora, l'hamburguesa. És que... No vol dir aquesta cara. Te rebento amb la cara. Salmorejo i gazpacho... Uah, tio, jo m'alimento a l'estiu només a salmorejo i gazpacho. Has vist aquell meme de hi ha una noia superguapa fent una cita amb un tio
que no és massa guapo i és un desgraciat, Sí. i li pregunta, quin és el teu plat preferit? I la tia li diu, risotto, amb vi blanc, no sé què, i llavors la tia li pregunta al tio, i la teva diu, hamburguesa i Coca-Cola. Ha sigut aquest tio, literalment. Sí, Ficaré el clip a TikTok ja del meme i el Miqui Núñez al costat dient que el seu menjar preferit és l'hamburguesa. Què faig, tio? I mira que a casa meva cuinen superbé, eh? La meva àvia havia sigut cuinera i tot, i hem menjat superbé. O sigui, superbo tot. Però, tio, no sé, sóc així. També el tema de la hipocondria... Soc hipocondríac, també. Bona tarda. Ho té tot. Va. Tinc tot. Què més voleu? Digueu-me. Hipocondríac de, tu sou una mica... Aquesta tos no... És Covid. Ai, amigo. O sigui, jo penso que el primer cop que vaig agafar el Covid vaig sense gust i sense olfacte. L'he agafat 6 vegades, Però sense gust i sense olfacte, i la Sara va haver de trucar al psicòleg i posar-me a l'orella perquè jo estava al llit plorant perquè no tornaria a tenir mai més gust, perquè amb el que m'agradava a mi menjar, perquè no pot ser... No em podré... Jo deia, és que vull fer-me una birra, tio! Estic a casa tancat 14 dies i no em puc fotre una birra perquè no té gust a res. Si et fotes una birra com si fos aigua. Aigua? Que no has perdut mai el gust i l'olfacte? No. Jo no vaig Filla de- perdre en cap. Que cabrons, tio! Però Però jo tinc molta al·lèrgia i a vegades quan menjo no noto sí. res, saps? Però ja estic mig acostumat. Un amic meu no ha recuperat el gust. Veus? No ha recuperat ni el gust ni l'olfacte. Veus? Jo podria haver estat aquest, tio, és que ho sabia. Sí, sí. Us esteu adonant que a ulls de fora mon pare dirà què heu parlat avui amb el Miqui? No, res, d'olfacte, d'hamburgueses. Sí, exacte, és com, Però anava a fer una... Què anava a fer, a veure? Doncs sí, així, hipocondria, que a més ho diu, el CatSalut allà, pum, hipocondria. Hipocondria. Ah, amigo. I Això bueno, ho fica al CatSalut. Sí. Hòstia, és Però clar, els metges ho han de saber, perquè clar, tu vas allà, m'estic morint! No, és que li ha entrat una mica de pols a la gola. Hòstia, és diagnosticat, diguem. Sí, sí. Bueno, seguint amb el... Que bé, seguim. seguim. Pobre xiquet. Va, hipocondríac. Parlàvem d'OT i un cop deixes OT, bueno, un cop s'acaba OT, diguem, Sí. com és el pas de que t'agafin per anar a Eurovision? De fet, que m'agafin per anar a Eurovision va ser a la gala 11 d'OT. A mi, durant l'Operació Triunfo, abans Ja de que t'ho van acabi dir. Operació Triunfo, et donen les cançons i et diuen aquesta setmana no serà una gala d'eliminació, sinó que és una setmana on escollirem qui va a Eurovision. I tu estàs allà al reparto de temes i fas... Com? What? Què vol dir això? Estem a OT, no? Doncs es veu que en aquell contracte que vam signar a OT hi havia un apartat que era que s'escollia també aquell any a través d'Operació Triunfo. Llavors a tu et diuen, tens aquestes 3 cançons, tu tens aquestes 2, tu tens aquestes 4, te les aprens i el dia de la gala les cantes i la gent ha de votar. I a mi em van donar la venda, em van donar l'equilibrio i em van donar un altre tema. Llavors jo les vaig cantar totes i la gent va escollir la venda. I cap allà. I en quin moment se't diu que ets el de... Pues, que aniràs a Eurovision? perdó, estàs cantant i acaba l'actuació i és una gala normal i corrent. La gent vota des de casa i et diuen... I el finalista està amb... Nadie se salva em van donar també. Jo, a Natàlia Lacunza amb un tema, anàvem anar els dos. Era o Muérdeme de la Maria o jo amb la venda. O sigui, jo tenia un 66,66 de possibilitats d'anar-hi. I llavors, pues, el Roberto Leal diu i el escogido de este año para Eurovisión, Miqui Núñez. I jo pensava, què? I en aquest moment, com et sents? En aquest moment Què se penses, se'n ve a sobre una molt gran, molt gran, perquè a més són 6 mesos. Ma mare sempre em diu... Estic parlant molt de ma mare, no avui? És que és el Susan, felicitats. Felicitats a la mama del Montserrat. Ma mare em diu, és el voluntariat més gran que has fet en la teva vida. Home, és que... Són 6 mesos vivint a Madrid, a un hotel, allunyat de la teva família, dels teus col·legues i tot, assajant 60 vegades per dia la cançó i viatjant a llocs remots com Moscou, Londres no és remot, vale, va, però Estocolm, jo què sé, a llocs així, a cantar a les diferents aeropartis, acabes de cantar, potser a les 6 de la tarda, i deien, maleta, dormim a Rússia avui, i tu? Què? I això no es cobra durant aquest període? No es cobra res. Tot pagat, això sí? Sí, perquè com hagués de pagar jo els No, hotels clar. i els vols, llavors Però ja sí que apaga i vámonos. Però sí, està tot pagat, òbviament ho paga Televisió Espanyola i la discogràfica i tal, però no cobres absolutament res. I la gent diu, sí, però la cançó, els drets, no és meva la cançó. Me la van donar quan jo estava a OT. Jo no vaig tenir ni la possibilitat d'escriure-la. O sigui, no és teva, si tu no veus res. Res, de la venda no veig ni un duro. Veus, aquesta pregunta la tenia per feta. És a dir, que al final aquí qui guanya diners és la televisió espanyola i la Correcte. discogràfica. I el que va escriure la cançó a la venda, que és l'Adrià Sales, el cantant de la Pegatina. No tens res de res? Ni un 1%. Ni un 1%. Ni un 0, no he vist ni un duro d'Eurovisió, jo. Quan haguessis Però- pogut veure d'això d'aquí? Home, la venda té 30 milions de reproduccions, a més,
es va donar a la televisió, o sigui, la vaig cantar a la tele quan hi havia... O sigui, pensa que Eurovision és el segon programa més vist de l'any després de la Super Bowl, només. O sigui, Super Bowl, Eurovision. I la meva actuació va ser al minut d'or d'aquell any d'Eurovision. O sigui, potser hi havia, òbviament, milers de milions de persones mirant-ho. Aquell moment o sigui, Sky està fent... O sigui, tu ara mateix ja no estaries aquí, estaries en un pis a Manhattan. Tampoc així, perquè l'Adrià Sales segueix amb la seva vida tal, i a més, els drets no només van per l'Adrià, s'han de repartir entre la televisió espanyola, Gest Music, tal, no sé què. I sí, el que passa és que, clar, és el millor aparador que pot tenir un cantant en aquell moment. Jo sortir d'OT i anar directament a Eurovision és com, per mi no ha acabat el programa. La gent que seguia veient OT em segueix veient a mi, segueix seguint-me, tal, no sé què. A més, jo va acabar Eurovision i vaig seure a Celebrem al cap de 2 segons. Saps? Llavors la penya és... A veure què ha tret aquest tio que va a Eurovision. Clar, és que en veritat, amb cosa de... Què? Un any? Vas passar de ser un xaval que canta amb els seus col·legues en un grup? Sí. A ser... A les 4 del matí a Bellcaire... A Bellcaire d'Urgell a Lleida. I al cap d'un any estaves a Eurovision, al Minut d'Or, cantant la Venda de Calló. Correcte. I això mentalment, què? Perquè se't va pujar la fama o no? Mira, i per sort, els meus col·legues de tota la vida segueixen sent els meus col·legues d'ara i no o sigui, segueixen sent la meva banda i anem junts a tot arreu i és com anar a colònies. I jo el primer dia que els vaig veure els hi vaig dir, a la mínima que veieu que em torno més més gilipolles del que sóc, hòstia, i em torneu a baixar. I fa poc ho parlàvem amb el Carlitos, amb el baixista de la meva banda, que va ser el primer productor que vam tenir amb el Tercat. I li vaig dir, alguna vegada t'ha vingut de gust fotrem alguna hòstia? Em va dir, no, estic content, Miqui. Molt bé. Estic content. I a més tinc un psicòleg fantàstic, uns amics fantàstics, una parella fantàstica, un ambient familiar meravellós. Tinc molta sort. El meu entorn és perfectament idíl·lic perquè segueixi sent el capullo que era abans i no més. Jo tinc unes quantes preguntes per saber una mica els secrets d'Eurovision. Endavant. Primer de tot... Si són secrets, no sé si te'ls No, bueno, a veure, així... Sí. Haguessis pagat per guanyar Eurovision? Si hagués pagat per guanyar Eurovision, no. No volies guanyar? No... O sigui, tu vas allà a intentar fer-ho el millor possible, no? I a guanyar si es pot. Però jo tenia molt clar que la meva actuació... O sigui, per sort, jo he sigut fan de la Pegatina tota la vida, l'Adrià Sales és el compositor de la Pegatina i el cantant de la Pegatina, i em va fer la cançó ell. Per tant, jo sabia que la meva carta de presentació al món anava a ser molt bona. Molt perfecta i molt correcta amb el que jo volia fer després. Llavors, guanyar, si haguéssim guanyat, doncs, perfecte, la mare. Però jo crec que vam fer el bon paper, que la gent es va quedar sobretot amb la meva actuació. La cançó la cantaven a totes les xarangues de tots els pobles, que és el que més m'importava, que jo poder anar i sentir, mira, a Bellcaire, home, que jo vaig anar amb Dalton Bank l'any passat, a la xaranga està tocant a la Venda de Calló. No hagués pagat per guanyar. Crec que el més important és anar a fer un bon paper i ja està. Quan vas quedar? Si gires la pantalla, tercer. Uau! Tio, no sé per què, però, o sigui, Espanya, sempre Eurovision, fa pena, tio. Mira la Chanel, perdona. La Chanel va fer molt bé. Segona o tercera? Tercera. Tercera? No, Chiquilicuatre va quedar millor que jo, Sí. Jo volia obrir... Fucking Chiquilicuatre. Jo volia obrir el meló de Chiquilicuatre. David Fernández, amb una broma que van fer al puto programa al Buenafuente, una guitarra elèctrica de mentida... Va arribar més lluny que tu assajant no sé quantes hores al dia. Uno. Every Dang. 12 crec que va quedar, tio. El 12. Sí, va ser en aquella època, crec que havia sigut dels millors d'Espanya en aquell moment. Que no té cap mena de sentit. Cap mena de sentit, nois. Cap mena de sentit. No, jo crec que... És que això d'aquí també quedes antepenúltim. Però sí, és del... Sí. I això d'aquí és com, bueno... Però és que tothom cantava la Venda, els assajos i tal. O sigui, l'única cançó que la gent, els treballadors, la penya a la tele i tal, només cantaven la Venda. Cap altra cançó de cap altre país. Perquè Eurovision va... Sí. Creus que la música realment importa? O és un joc polític? Jo crec que la gent que vota des de casa té un concepte bastant geopolític. No. O sigui, realment és el festival de la música i el jurat i tothom, al meu parer, sí que jutgen musicalment parlant, però tu des de casa, si vius a Portugal, què votaràs? A Grècia? Doncs votaràs a Espanya, que la tens al costat, i li vas a comprar els préssecs, si vius allà al costat de Portugal, a l'altre.
Jo crec que el concepte també és amb l'afinitat que tens. Sí que és molt cert que la gent vota amb la música i el jurat també, però després jo crec que hi ha gent a casa que és per qui li cau millor. Nosaltres no votarem mai a França. Clar, exacte. Perquè per molt que la cançó sigui que t'encanti, tu diràs, no, França no. Tu has votat mai? No, jo no he votat Jo no conec mai. ningú que voti... Nosaltres Vota gent? Sí. Mare que em va parir. Sí? Puah! Pues a tu no et va votar massa gent, tio? No, és que a més... Devíem votar a França. És bona. Des d'aquí no em podíem... Només sabeu que em va donar un punt Bielorússia, només? Bielorússia, un punt. Un punt. I perquè em van liar amb la cantant de Bielorússia? Com? Amb la Zena? Com que et van liar amb la cantant? Bueno, el Però mitjans... Et van canviar per uns camells? O... No. Em van liar amb la cantant de Bielorússia perquè era la més jove i jo també era el més jove i a vegades fèiem entrevistes junts i van dir, vinga, Aquests dos estan aquests dos estan liats. I Bielorússia et va dir, va, un puntet. Vinga, un puntito. Pel joven I Rússia 2, i després ens els van treure perquè van dir que hi havia Tongo. Ah! O sigui... Fatal, doncs. Fatal tot. Fatal. Havies de fer en plan propaganda, tio. No es pot votar des d'Espanya, a més. Només pots votar d'altres països. Ah, amigo. Clar. Home, és que si no, clar. Bueno, clar, Clar, no tothom pots Si vota. no guanyaria Rússia, que és el país més gran, Ah, amigo, clar. que està a Eurovision. Sí, a tu et va votar el Putin, no? A mi- El Putin va dir 2 punts pel El Miki. Putin va dir, vamos a darle 2 puntins a este imbécil. Hòstia. Tens més preguntes d'Eurovisió? No? Sí, tinc una última. Oli. Tornaries a Eurovision, si et surt l'oportunitat? Ara, per ara, o sigui, tinc masses coses a fer que no. O sigui, no tornaria. Però no sé si d'aquí uns anys m'hi tornaria a presentar més amb el format del Benidorm Fest ara. Sí, ara és... És una cosa completament diferent. O sigui, vull dir, la Rigoberta Bandini no va guanyar Eurovisió, o sigui, no va guanyar per anar a Eurovisió i s'ha fet superconeguda. Molta gent s'ha fet molt coneguda gràcies al Benidorm Fest. Crec que se li ha donat aquesta importància, no? Una altra vegada que tenia Eurovisió, que va haver-hi uns anys que era com, hòstia, Eurovisió, aquell programa para viejos, tal, no sé què, i ara ha tornat a revifar una mica, per tant, no em faria res, tornaria a anar. Això sí, he rebut ofertes? He rebut ofertes andorranes. Has rebut ofertes andorranes per anar a representar Andorra a Eurovisió? Sí. Andorra està a Eurovision ara? Podria anar. Podria anar? Està a Però no Europa. hi són, no? I l'europea? Està. No, perquè han de passar... O sigui, realment a Eurovision hi ha el Big Five, que són els països que van inventar Eurovision, Sí. i després els altres han de passar per diverses semifinals. I Andorra hi ha vegades que ni arriba a la semifinal. Sí, la pregunta és, per tributar un 10% aniries en nom d'Andorra? No. M'estimo massa Catalunya. Perquè tu vius a Terrassa. Jo visc a Terrassa. Tampoc massa bonica Terrassa, eh? Bueno, vine, et fotré una pallissa i després et semblarà molt més bonica. Perquè clar, fas música, però a més, com has dit abans també, a la tele, has tirat bastant per la tele, eh? M'agrada molt, tio. Ah, amigo, que si campanades, que si eufòria... O sigui, últimament, ma mare diu, aquest noi no fa música, només se fa a tele. Clar, és que la gent el que veu és el que dèiem abans. La penya, el que veu és el que es creu que estàs fent. Jo dedico, si un dia té 24 hores, dedico 12 hores a fer música i les altres a totes les altres coses. És que la música té molta feina, perquè l'has de composar, l'has de gravar, has de rectificar, has de tornar a gravar, has de moure de no sé on a gravar les guitarres, a l'altre lloc a guitar les veus... O sigui, són moltíssimes coses perquè després escoltis 2 minuts i mig de cançó. I la tele, en canvi, és en directe, hola, bona nit, què tal, com esteu? I ja t'està veient tothom, saps? És diferent, és completament diferent. I que les campanades, quan es cobre per fer campanades de TV3? Mira, que la Pedroche com va cobrar? No me'n tinc ni idea. Van sortir una notícia, no? Que deia 40.000 euros. 40.000 euros, la Jo Pedroche? crec que a mi em Pot sonava ser. 300.000. Anda, ja, 3. A mi em sonava això. No. Jo crec que sí, La gent que no esteu a la tele no teniu ni idea d'aquestes coses. No funciona així. Aquestes quantitats són desorbitants. Bueno, 40.000 euros, però... Ai, la Xenoa no, la Pedroche. Heu dit la Pedroche? No, has dit No, Pedroche. has dit He dit Pedroche? Pedroche. Vale, ara està pensant la Xenoa. La Pedroche, no sé si van ser 20.000, 30.000 o 40.000 euros. Ho va sortir en algun diari d'aquests. El Miki quan va cobrar? El Miki va cobrar doncs potser ni una desena part. Uns entre... Això Podia... és públic, no? Això- El de TV3. És públic? Bueno, no no ho sé sé. si surt o no. A lo millor sí, a lo millor no. Us podríem puc dir dir- una franja, Fes si una voleu. forquilla, va. De 0 a... A 2 croissants. No, de 500 a 2.000 euros. vale. Tampoc és tant. M'esperava més jo, eh? No.
M'esperava més, perquè un dia de cap d'any jo prefereixo estar amb els col·legues allà abans... Pensa que l'anunci després de les campanades ja els hi devien... Ja. Ja devien guanyar pasta, eh? Sí. Bé, les has fet, quants anys l'has fet? Dos anys. Amb la Mariona i amb la Laura. I amb la Laura Escanes. Laura Escanes, per cert, l'altre dia aquí es van assentar els socis. Saps el El marro. que hi ha o no? Sí, el sé. Tu què creus? Tu què... Jo he parlat amb la Laura? Laura. Des de les campanades som molt amics i és fantàstica. I l'intento treure i no hi ha manera, eh? No hi ha manera? Només riu quan li comento. Ui! Si riu és que... Ara em surt... Per què tots em dieu això? Ja. I és com, perquè estàveu fent truites. Home, és que qui va a casa del Pau Joan Miquel a només fer una truita? Jo no. Jo tampoc. Jo a mi em sap greu. A mi no m'ha invitat. No. I no, si anés a casa del Pau Joan Miquel, jo... Sí, alguna cosa amb ous faria, però truita no. Però la truita no. Jo crec que la Laura Escanes la porta oberta, eh? A mi, com que... Sí? A mi l'algoritme ha pres, el de TikTok, i ara em surt coses... Hi ha gent dient de tot per TikTok. Que sí, que penjant no. fotos, aixecant una maleta, unes coses molt rares. Si ens van juntar, la Laura i a mi, també. També us van ajuntar? També, tio, van sortir notícies i TikTok i anava ple i jo pensava, però per què? Però si estàs amb la Sara, llavors. Home, clar, tio. Porto 4 anys amb la Sara. I la gent no sabia ni que Mira, tenies... jo tenia un col·lega que em va venir un dia a entrenàvem junts i em va dir, mira, t'ho he de dir, tio, perquè he estat a una festa i m'han dit que... Bueno, l'altre dia saben que et conec i m'han preguntat que si sabia l'Oteo amb la Marta Torner. I tu què? I jo, un moment, què? Lo meu? I em diu, sí, bueno, tio, és que clar, t'ho he de dir i conec a la Sara, per tant, hòstia, com superpreocupat. Que et vam veure sortir l'altre dia a l'Hotel Vela amb la Marta Torner un dissabte al matí. I jo, què? O sigui, no només s'ho han inventat, sinó que a més s'han inventat la situació. Clar, l'hotel... O sigui, no estan junts segur. No, els vam veure sortir de l'Hotel Vela el dissabte al matí. Jo no trepitjo Barcelona a no ser que hagi d'agafar un AVE o anar a Eufòria. Però quan surt una notícia de que tu... Si surt la notícia que tu estàs amb algú, com ho justifiques, això, a casa? Home, perdona, carinyo meu, és que i la Sara confia cegament en mi i jo confio cegament en ella, o sigui, és que no hi cap al cap. A més, no ens veiem gaire, però els dos sabem què estem fent a cada moment, saps? O sigui, sap que el dissabte al matí vaig a l'Hotel Vela a fer un cafè només, saps? No, t'imagines? No. T'estàs ficant tu sol a un jardí, jo... No, ni molt menys. Jo crec que la meitat, com a bon editor, fiques l'Hotel Vela, vaig a fer un cafè, talles aquí, parem el aquí, Marta Torner, liant amb ella, les Escanes, i ja està, com el que van a la PM. Després, trio de Laura Escanes... amb Pau Joan Miquel, Miqui i Marta Torner, tots. Tots fent truites. Sí, exacte, tots... Hòstia, tu, sí. Perquè, com has dit, al principi amb la Sara us coneixeu des de fa molt temps. Des de fa molt temps. Perquè, clar, ella està a Macedònia. És que jo volia que vingués per preguntar-li, que potser tu n'has parlat amb ella, des dels, què va ser, 12 anys que tenia ella quan va estar a Macedònia? Crec que sí, que entren amb 12 i marxen amb gairebé 18. Però això d'aquí és com... A veure, potser ratlla l'explotació. A veure, elles es presenten a un càsting. Bueno, clar, ja. És com Kids, la Voz Kids. Clar, la Voz Kids. Mira, a mi les coses... No diré això. No diràs això. No diré per si de cas, no diré. No, putito en boca. Aquí potser... Estàs más guapo. Ja està. Clar, la Sara estava a Macedònia, jo sabia qui era, jo la seguia a Instagram, ella estiueja al Pallars, a un poblet superpetit, i nosaltres amb Dalton Bank tocàvem a la festa major del poble al costat. Amb Dalton Bank, i aquell era l'estiu que jo estava fent el càsting d'OT i jo estava fent el concert, jo en aquell moment tenia parella i només, o sigui, del pal no vaig pensar en res romàntic ni res sexual amb la Sara, simplement li vaig dir a Albert, Albert, el meu guitarrista, està la Sara Roy al mig de l'escenari, o sigui, al mig del públic. La Sara, Està la Sara. I llavors l'Albert em deia, hòstia, Sara. I jo, sí, la Sara, sí, podríem dir que és com un amor platònic d'adolescència. La Sara, i ens vam estar mirant durant una estona i pensava, és guapa. És guapa, Hòstia, així en directe... Jo veia que ella em mirava a mi també, però clar, en aquell moment, res. Això sí que el dia següent em vaig llevar i tenia el seu follow. Que jo ja la seguia, però vaig tenir el seu follow. Vam sortir d'OT, jo ja no tenia parella, vam quedar un dia, li vaig dir, perquè vaig mirar si em seguia Amanda Seyfried, no em seguia. Amanda Seyfried és l'actriu de Mamma Mia, de la pel·lícula. Per desgràcia no em seguia. Sorry, Amanda. One day we'll meet.
I també vaig mirar si si em seguia la Sara i vaig veure que m'havia contestat una story quan jo estava dins d'OT i no havia pogut veure'l perquè fins que no sortim no ens anava el mòbil. I tu vas dir, li a vaig dir, l'ataque. Vamos allà. I li vaig dir, ei, moltes gràcies. M'agrada molt també la música que fas tu. Quedem per fer una birra? Quedem per composar, li vaig dir. Ah, composar i no músiques, nena. Eufemisme. Però espera, quedem per composar. Em diu, clar que sí, quedem al Parc de l'Agulla, ell és de Manresa, vam anar amb la guitarra allà, tal, una birreta, la gespa, molt UAB, tot. I de sobte em diu, tinc fred. I jo, Ja sé per on vas, anem a casa? I jo, sí, petita. I et faig una macedònia que flipes, nena. Ja veuràs com compondrem. I anem a casa seva, tal, visc aquí, tal, no sé quantos. Pugem per l'ascensor. Hola, nens! I tu... Ai, et presento la meva mare, i jo. Hòstia, What? ja et va... A l'ascensor ja estaves pensant què Ja, passaria ja, de cop. del Va venir tot avall, Buscant el condó a l'ascensor, tal, no sé què. No. És conya. Però a veure què passarà, tal, no sé què. I Tu amb il·lusions ja i de repent et vas trobar sa mare i tu... Llavors, què va passar? Que jo li vaig dir després d'estar component a la seva habitació, anem a sopar? I va dir, no, és que em ve a buscar el meu nòvio ara. O sigui, ella no tenia ni santa idea de que jo tenia intencions de començar algun tipus de relació amb ella. Que plot twist, No, però és que després he parlat amb ella i em deia, jo què collons havia de saber? Jo què sé, volies compondre-ho, doncs vam... Després diuen que les ties són complicades amb el sentit de no pilleu res els tios. Oi, les ties No. tampoc pillen res. No, la Sara en aquell moment no va pillar res. Llavors, al cap d'uns mesos, jo vaig dir, ja està, o sigui, adeu. I al cap d'uns mesos, em va tornar a contestar una story i vaig dir, per què? Torna a tindre fred, pot ser? I ara de veritat? Exacte. Necessiten els acords? Estava fent un workaway a Anglaterra, quan torni ens veiem, i jo vaig preguntar, aquest del videoclip, aquest que sorteu és el teu nòvio? Em va dir, no és el meu nòvio, ho vam deixar abans de que marxés a Anglaterra, i vaig dir, doncs si volem... Quedem, I a vam quedar composar. per fer una excursió, i vaig dir, és que, tio, m'he d'enamorar d'ella. Sí, com sigui. Anem anar al Montseny a fotre una excursió, a buscar un avió que hi havia per allà, que està estrellat al mig del Montseny, i vam anar a buscar-lo i vaig pensar... Estàveu predestinats ja, Sí. Home, què diràs si no? No, clar. No, molt content i molt enamorat, la veritat. Estic molt feliç. Oh, que bonic. Sí. Què és el més loco que has fet per la Sara, va? Així per... Què és el més loco que he fet per la Sara? És que jo crec que no hi ha com una cosa gran que hagi fet per la Sara. Jo cada dia faig milions de coses per ella que sé que li agraden i que a mi no em costa. O sigui, no em costa, vull dir... I que ella fa per mi, O sigui, jo crec que la màgia és trobar cada dia a dia... Jo què sé, jo tinc un toc absolut amb la neteja molt heavy. Soc una persona amb traumites. No pots anar a dormir sense que tot estigui net. Correcte. Jo arribo a casa i si hi ha alguna cosa malament, abans de seure, encara que porti 12 hores fora de casa, he de netejar, tal, no sé què. Bueno, això és positiu per la persona amb la que vius. Clar, i hi ha vegades que jo estic molt cansat i arribo a casa i la Sara ho ha rentat tot. I som, carinyo, a mi no m'importa viure una miqueta en la merda, però sé que tu no, així que està tot net, tal, i és com, joder. La parella Però això t'ho fa ella per tu. I tu Clar, per ella. jo per ella trec a la gossa cada matí, que és una cosa... Les gosses, que ara ella li fa una mandra increïble sortir cada puto matí a les 7 una hora a passejar, doncs cada matí la trec jo. Cap problema, no passa res. Dinar, li fa un pal absolut cuinar. No passa res, cuino jo. O sigui, és com, hòstia, he d'anar no sé on. Vinga, la porto, la torno... Un partidazo, Sí. El Miqui és un partidazo. Jo? No, sí, la Sara també, Sí. Explica, què fas? No. Què fas, Miqui? A veure, ara... O sigui, no sé per on T'has ficat nerviós. No sé per on començar. Aquest estiu tenim una gira de gairebé 40 bolos sense haver tret res encara. Doncs el dia 3 de maig surt el primer single del meu primer EP només en català. O sigui, Miqui Núñez treu EP només en català. Tot en català. I això Això em fa feliç. Amigo. I aquest dius d'aquí una setmana? Sí. Que s'estrenarà potser abans de que surti el podcast i tot. Ja haurà sortit potser. Sí. No, exacte, haurà sortit el tema i llavors hi haurà el podcast perquè faci el boom, saps? El tema. Ara, es diu Dins del meu cap, ja ha sortit, espero que us estigui agradant moltíssim, si no l'heu escoltat aneu a escoltar-lo, i és el primer single de molts senzills que aniran sortint fins que arribem al disc, que intentarem arribar a treure'l a l'estiu. Jo crec que a l'estiu el traurem.
I tot en català, per algun motiu? Tot en català pel motiu que em sortia a mi de poder fer un disc en català. Feia molt de temps, des que vaig sortir d'OT, que el volia fer. El que passa és que ja sabeu que jo sóc un producte de Ràdio Televisió Espanyola, que vaig anar a Eurovision. Hi ha coses que bueno, doncs, no afavoreixen el fet de que jo pugui... a veure, fer totes les cançons en català que a mi m'agradaria. Exacte. Perquè un cop surts d'OT Eurovision, això, tens contractes firmats D'uns quants anyets. uns quants anyets que Amigo. suposo que deus va donar rèdit a altra gent, no? Correcte. Sí, perquè va altra gent a sobre per tu, que els teus propis interessos. Ah, amigo. És que té el seu preu. Clar, suposo, pagar... Sí, Sí, clar. la fama no és Has de gratis, pagar un diguem. preu, has de pagar un Hi ha preu. molta gent... O sigui, passen les dues coses. Aquí a Catalunya hi ha molta gent que em diu hòstia, l'altre dia vaig escoltar que Me Vale és teva. I que la venda també. És que només escriurem, cada pas del camí, celebrem, tal... I és com, tinc 2 cançons en català només a cada disc i només se saben aquestes a Catalunya. O sigui, no saben ni que faig música en castellà, també. És molt guai. I llavors, a Espanya sóc el que canta en català. I és com, però si a cada disc hi ha 2 cançons en català. I abans ho comentaves, es pot explicar perquè només hi ha 2 cançons en català? Bueno, la gent ho sap, perquè hi ha només 2 cançons en català. Jo he firmat un contracte on no puc parlar de segons quines coses, però la gent s'ho pot imaginar. Clar, exacte. Si ara faig un EP en català i no he pogut fer mai un disc en català i he fet un disc on a cada disc hi havia 2 o 3 cançons en català, No és casualitat. no és casualitat. No és De fet, aquest últim tenia 3 cançons en català, vaig posar-ne 2, pel que sigui, i al cap d'una setmana de sortir el disc vaig fer un single en català, que és com la pitjor estratègia de màrqueting si vols que el disc funcioni. Exacte. Però I què ens pots dir d'aquest disc que arribarà a l'estiu? Què ens pots dir? Què serà? aquest disc és molt fresquet, o sigui, perquè és una cosa que arribarà a l'estiu. La primera cançó és una cançó que jo crec que sonarà fort a les ràdios perquè hem intentat buscar una producció una mica com més estranya, internacional, així com una mica... O sigui, no crec que els hi arribi ni al sol a les sabates, però una mica el que fan Oques, saps? Que s'emmirallen molt en la producció internacional, en com ho fan arreu del món i tal, i miren molt més enllà. Doncs hem intentat fer això i després les altres cançons, doncs una miqueta de tot, una mica de tot. Creus que a Bielorússia li agradarà? Jo crec que em votarà a Bielorússia. Sí? Votarà? Sí, votarà, li fotrà la campaneta al videoclip. T'imagines ara que Bielorússia... Tu, però que a mi em parla gent de Bielorússia i Com? de tot arreu, per Instagram. Sí, Clar. I què te diuen? i Però de no ho entens, has de Grècia. posar el traductor. En anglès, em parlen en anglès. I però Però- què te diuen? Que els agrada la música? Sí, que els agrada el que Potser faig, no deuen que entendre guai. ni la O... Bueno, Hi ha molta gent verificada, estranya, també, així com de països de l'est, Què et que em diuen, how beautiful you are. però ara Ix, I verificat... would like to lick your foot. M'encantaria llepar-te els peus, em diuen moltes vegades. I tu, bueno? I jo, em faig un OnlyFans de peus, sí, sí. Home, pot ser un bon negoci, potser. Mira, això és Delaware? Es declara Delaware o es declara a Espanya? No, es declara Espanya, crec. Ja no interessa, ja. Miqui Núñez vol facturar aquí a Andorra. Lituània. No, que llavors després treuen el clip d'això i em rebenten, cabrons. A Lituània, algun lloc d'aquest. Estaria guai, estaria guai. Sempre es parla del millor consell que t'han donat mai. Quin és el pitjor consell que t'han donat mai? No diguis la persona, no cal. En plan, destrossar-la tant. S'ho està pensant molt, Jo crec que n'ha rebut molts de mals consells. Sí, no et presentis a OT, em van dir. Jo crec que aquesta persona és una mentalitat de tiburón. És un crack. Tu, Calamitat, quin és el pitjor El consell? pitjor consell que m'han donat mai? Fuà, jo què sé què et diria. Porta a Miqui Núñez al podcast. Sí, porta Miqui Núñez al podcast. No, que va, jo què sé. No, és que jo normalment sóc jo el que em dono mals consells. A tu Saps? mateix. Tu mateix? Dic, això, Jordi, segur que vas pel bon camí. I normalment no acabaran pel bon camí. I jo sóc jo mateix que em dono mals consells i després veig que m'he donat mals consells, però no passa res. M'encanta. I tu, noi, te van algun consell? Sí, no el vaig aplicar, però em van dir, si és fora d'Osona no són cuernos. Ha dit no el vaig aplicar abans i jo ja sabia que anava per alguna merda Sí, d'aquestes. és que és el que m'ha vingut ara al cap. Sí, allò de, quan surts de la mal comarca, consell, quan surts de la comarca, és a dir, si vas a l'Hotel Vela no són cuernos, per exemple. Exacte. Saps? Allà hi ha impunitat, allà. És com una Nosaltres dèiem baixada. a partir de 600 quilòmetres. Jo tampoc ho he fet, 600 però... quilòmetres. 600 quilòmetres. A mi... Bueno, ja... Següent pregunta, sisplau, Següent pregunta. abans de que el Jordi la Següent pregunta. Bueno, Digues. No, sí, da igual. No pots cantar amb a tota la vida o deixes la Sara. Home, cabrons.
tria. No, has de triar. O deixes la Sara o et quedes sense cantar durant tota la vida. Ni a la dutxa. Aquesta secció també la fem amb Xupitos, per si no vols contestar a veure Xupito, però són, No, no farem veure són les 11 del matí. Potser no cal, no? Potser no. Hòstia, puc deixar-la i tornar després? Vinga. Pues la deixo i torno. Tornem després. Tornem després. No, que deixo la Sara, segueixo cantant i després d'un any torno amb ella. Ah, vale. Ah, pues Sara, mira el que ha dit. Mira el que ha dit, mira el que ha dit. Mira el que ha dit. Què prefereixes, que es morin 1.000 gossos o haver de pagar 1.000.000 d'euros? Si pogués, on pagar 1.000.000 d'euros. És que I fem-la al revés, imagina't. És a dir, et donen 1.000.000 d'euros. si al món es moren 1.000 gossos, ara mateix tu pitjant un botó i donen 1.000.000 d'euros, tu acceptes? No, 1.000.000 d'euros, eh? no. 1.000.000, eh? M'és igual. En una bassa hi ha una persona que no conec absolutament de res i 3 gossos, salvo primer els 3 gossos. Vale. Aquestes són les tipus de persones que volen portar el reservat. Salvo primer els gossos, salvaria també després la persona, però salvaria primer els gossos. amic. I sé que és un problema meu, o sigui, no pot ser que no, hi ha molta gent que no ho entén, però no sé què collons em passa al cap que els estimo, tio. No sé. Ojo, però aquí ja et posaré més en compromís. No, Un bebè recent nascut Home, no. o 1.000 gossos salvar. Què prefereixes? Però veure. 1.000 gossos desconeguts. Sí, el bebè també és desconegut. Clar, el bebè també és desconegut. Un bebè desconegut o 1.000 gossos? A veure, tios. No, salvaria el bebè primer, salvaria el bebè. Salvaria el bebè, però... Sí, salvaria el bebè amb una mà. I amb l'altra aniria I agafant amb l'altra... Sí. Més preguntes random, va. És que les altres que teníem eren per la Sara. Sí. O podem fer com si tu fossis la Sara. Vinga, va. I respondre Soc la el que Sara. creus, o el que creus que respondria la Sara. Val? Ei, vale, m'agrada. I després, Vale? després que ella et digui no. Vale. Que comenti la Sara comentaris. No. No. Quantes cerveses fan falta perquè et Miqui s'emborratxi? Doncs... Perquè la Sara s'emborratxi, No, un quart, de birra? Amb un quart de birra en té prou. La Sara ja amb un quart, amb un ja va... quart ja va... Perquè no veu mai. I jo, 2, 3. Amb 3, emborratxar. Allò que dius, ui, començo a notar-m'ho. 3. Perquè no sou de sortir de festa, perquè Gens. Netflix and chill sempre. Netflix en Gil sempre o cases de col·legues i birres i música. l'últim cop que vas sortir de festa en una discoteca, club... Uah. És que, clar, també és impossible per Miqui Mira, Núñez anar tranquil. A Alacant vaig anar fa uns mesos perquè hi havia un torneig de pàdel i van tancar la discoteca per la gent. Una discoteca era un bar musical com això i ens el van tancar per nosaltres. Si allò és sortir de festa, aquell dia. Si no, sortir de festa rotllo a Sant Cugat o Zona Hermètica i coses d'aquestes, des que tinc 22 anys, i en tinc 28, potser. Uau. Amb el que m'agrada a mi sortir de festa... Ja surto jo per tu, tranquil. Exacte. Ja surto jo per tu. Vale. Doncs vinga, va, l'últim... Jo tinc la secció, com fem sempre, una secció musical. Primer tinc unes preguntes ràpides que has de respondre sense pensar. Vinga. Facilites. Se'm dona molt bé. Cançó top 1 de la teva vida. El Niagara en bicicleta de Juan Luis Guerra. Va. Ets el primer que no es fa de pensar. Sí. Sí. Referents musicals. Charango. Podríem dir, hòstia, a l'Oreja de Van Gogh. Vale. Abans o ara? Diguem... A mi sempre m'agrada l'Oreja de Van Gogh. Abans ja... Ara també m'agrada. El que passa és que l'Oreja de Van Gogh dels 2000 és la que més recordem tots. És que és una putada perquè jo quan vaig entrar a OT, a la descripció, ho dic per justificar el que diré ara, em van preguntar quin grup de música hem de posar. I vaig dir Charango, La Raíz, La Pegatina, Obrim Pas, La Gossa Sorda, i em van dir, ¿y alguno que cante en espanyol? I vaig dir, La Raíz, no? La raïz. La Raíz, La Pegatina de tant en Sí, la tant. pegatina de tant en tant. Sí. Bé. O sigui que els meus referents són aquests. Referents Típic- catalans tots del 2000... Típic noi que neix del el 2000. 96 i que surt I de que festa porta la major. ronyonera i se'n va de festa major abans que sortir de festa. Sí. Exacte. Era el top. El 2018 eren els que més funcionaven. Doncs els meus referents són aquests, la veritat. DNPC en aquella època. Completament, o sigui, NPC catalanet, però jo, o sigui, veure Moreno, o sigui, de tot. Larito, endavant. Va, sí, la Larito no me'l vaig Ronyonera. posar mai perquè em feia por fredar-me, però... Col·laboració desitjada. La Fumiga. Ah, aquí has tirat fitxa ja, eh? Potser està tirada ja. No, I col·laboració desitjada internacional, encara que no sigui possible, però que... tira't un triple. Shawn Mendes. Ah, amigo. O Justin Bieber, que cabrón. Uah. Que veu fa el Justin, m'encanta. Seria allà un encreuament. De fet, Shawn Mendes, Justin Bieber i jo, els tres.
Justin Bieber, Shawn Mendes i Miki Núñez a una mateixa cançó. No s'ha fet mai el Català. crossover de català i anglès. Exacte. Com fan Bad Bunny amb en Drake, que De fan fet- castellà i anglès. De fet, amb una IA vols dir que no es podria fer això? Segur. Seguríssim. Ho farem, va. Ho farem. Ho farem. I t'ho passarem i direm, mira, hem fet una cançó de Justin Bieber, Shawn Mendes i Miki Núñez Català i anglès. perquè l'escoltis abans d'anar a dormir cada dia. Perquè ploris la nit. Cançó o artista que et fa vergonya dir que escoltes. No em fa vergonya, No, però però sí. no s'identifica amb la teva persona. Exacte, taburete. Hòstia. Ah, amigo. Molta gent diu taburete, eh? L'altre dia també és que sé a més- qui ho va dir. Jo el conec, soc col·lega del Willy, soc col·lega del Guillermo Bárcenas. No compartim absolutament res. O sigui, Només podeu parlar de música. ni el blanc dels ulls compartint. però parlem de música i coincidim a bolos i tal, i quan parlem de música tot bé. Cançó que eliminaries de les que has fet tu. Ui, Uau, que no t'agradi gens. que no m'agradi gens. Hi ha cançons que no m'agrada cantar en directe, perquè penso que són cançons que la gent no pot ballar i tal. O que diguis una cançó que està ni fu ni fa. Si no l'hagués fet no hagués passat res. No ho sé. Això és lleig perquè a la gent que li agrada Clar, tirau tio. pes, eh? Apaga la luz. Una que es diu Apaga la luz. Apaga la luz. No teniu ni idea de quina és. No, ja... Ni tu ni la gent que està veient. Per tant, no passa... Si, Per No tant, passa res. si desapareix de Spotify, Cap ningú se no n'enteraria. s'entera. Imagines que ningú. escriurem, tio. No, Escriurem, estic quina mala cansat cançó. d'escriurem ja. Estic cansat ja de... La meva cançó preferida per és Nadie se salva. Veus? És que el vaig escoltar un cop a Canet i vaig dir, aquest tio... Sí, sí. És que o sigui, ja et dic, la meva ex era com, aquest tio és superbo, m'encanta. I jo, bah. En plan, està enamorada, saps? Està Tio. enamorada i no canta massa bé, no sé què. Jo pensava sempre això. I et vaig veure en directe i vaig dir, És que a més, pues, El pri- m'he ficat celoso. el primer canet vam començar el bolo amb Nadie se salva. I jo recordo que era com, ara toca el Miki, i la penya com que marxava, saps? Saps? Toca aquest El popero Miki. d'OT, Eurovisió, tal, no sé què. Trompet. I marxava, i vam començar amb Nadie se salva, i a mitja cançó vam veure la marabunta de penya començant a córrer cap endavant i vaig pensar, sí, Sí. sí! Sí, que molta gent com tu. Perquè el show que feu aquest any només canteu cançons pròpies, feu versions, fem tot. una mica de tot. Estem intentant fer una versió. Una. Vull fer una versió d'una cançó que hem cantat tota la vida amb la banda de versions i que és meravellosa, i la vull fer. Es pot dir la quina dic. o no? Jo vull fer esbarzers. Mitiquíssima. Vull fer esbarzers. A més, portem 3 pitos. Portem trompeta, trombó i saxo allà darrere, que és com... Aquí, a mi em dona aquí el clatell i se'm marissa la tita. I a part, és que... a part aneu a tocar la fibra, perquè aquest any Joe se retire i els amb esbarzers, saps, aneu a fer plorar la gent de... una miqueta de sentimentalisme. És que en saben, Fan les coses bé, aquesta gent. Marketing. Després, ara has de definir amb una paraula els següents artistes que dic. No, Amb una no paraula, et ficarem en un Val. més. Una comencem. paraula. Ràpid, el primer que et passi. No. No faria molts que diria merda. Poques grasses. Genis. No, genis. Ah, Genis, ets gens. Dic, bueno, No, genis. Quevedo. Veus, amb aquest, crec que hagués dit la primera paraula que se li hagués passat pel cap. No, anem a dir... Tenerifeño. Sí, no. Espanyol. Hòstia, deixeu-me dir com NPC, saps? Vinga, vale. Saps? És com Vale, el sí. que tothom escolta. Com... Queen. Hòstia, revolucionari. Shawn Mendes. Hòstia, no sé, és... Li podes dir col·laboració, ja. Col·laboració, sí, no sé, és un crac. Shawn Mendes és un geni, també un geni, no sé. Sarah Roy. Pots dir una frase, va. Sarah Roy crec que és l'artista i la persona amb la sensibilitat més especial i màgica que he conegut a la meva vida. Tant quan canta, Que sigui la teva xurri, tu. Hòstia. però tant quan canta com quan explica les coses, com quan ho fa tot, és com se't cau la bava. És impossible que surtin només paraules maques de la teva boca, tio. Joder. Sobretot No quan diu podria fer Miki millor. Núñez. Quan diu Miki Núñez, que maco això que has dit, I a tio. part, al final, guapo, ja. Ja està. Ja em Clar, jo faig- tenia pensat aquesta pregunta per tu i per ella dir Miki Núñez. Diria el mateix, segur. Segur. T'imagines? Un imbècil, vol tenir tot el puto dia al terranet. Després, David Guetta. Transgressor, Bé, diria. Que és el primer DJ que jo vaig escoltar a la meva vida. Per tant, per mi va ser un canvi estrany. Hòstia, clar, porta molts anys el cabron. Clar. I per acabar, Charango.
Referents, no sé, absolutament, tota la meva adolescència. Referent. Tier list, cançons d'Eurovisió espanyoles. Mare de Déu. Baila el chiqui chiqui. Ojo, Posarem com va quedar, la 3. O sigui, com va quedar, vull dir, mitja taula, saps? Slow-mo. Hòstia, 2. Zorra. Merda. 1. La venda. Fins a... 4. Ea. 5. T'ha sortit malament. Va sortir malament. Hi havia alguna l'he acertat, però d'altres ha sigut un problema. Zorra, bueno, a mi m'agrada Zorra. Sí, jo la trobo. Ai, m'agrada. És que de festa, ojo, poca broma, Sí, m'encanta. a més, un DJ es va treure un remix que funciona molt bé en sessió. És que va molt bé. Sí, és bon tema. Que ja està? Sí, no? Ja està? Ja hem acabat? No, jo t'he preparat, vull tocar-te una cançó, bro. Que he Vinga. après a tocar la guitarra ara, passa la guitarra. És conya, no? No, que 100%. Però tocar la guitarra rotllo així o rascar? No. No sé què passarà és aquí. l'excusa perquè tu la toquis, saps? Però això està afinat? No. Sí? Buah! Clar, això deu estar saturant. Espera, deixa'm ficar el mòbil per treure-li Aquí, l'àudio. acabem ja. Per si són dolents. Ja, despedeixo i tu fas algo. Buah. Me fas una outro. Mentrestant, puc fer jo la despedida. Que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb... Ui, perdó, és que jo no toco espanyola, tio. Això està super separat, Excuses ja. perquè No, està estan posant excuses, clar. La catalana. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem... perdó, 6/7. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Això ho veurà la meva ex i li farà una ràbia, tio. En plan, escoltar el Miqui en un sofà. Aquesta, a mi aquesta m'agrada. Bueno, va, doncs ja està. Final immillorable, tu. Vinga. És que te l'he donat ja tu mateix, Crec que mai ho havia fet, això, tocar la cançó. Mai. Només les composo i després no les torno a tocar gairebé mai a la guitarra. És que això... A mi m'agradaria, abans d'acabar, copiar el que fa Wild Project, que és que el convidat digui l'última frase. Despedeix tu. Espera, hauríem de ficar el micro a la boca. Sí. Perdó. T'aguanto. I després d'aquesta frase I de què ha d'anar la frase? Jo què sé, No, el que vulguis. despedeix. Val. Bueno, despedeix. Quina és la digues el que meva vulguis. càmera? Aquella d'allà. Res, que moltíssimes gràcies a tota la gent que està mirant aquest podcast. Aquests dos tios són uns cracs. Hi ha gent darrere les càmeres que també són molt bons. Bé, n'hi ha una darrere les càmeres. Eh? Que n'hi ha una i prou darrere les càmeres. Bueno, vale. Però són multiusos. Sí, no, que no semblem aquí que som una gran empresa. No. Són 3 tios de puta mare. Mireu el reservat, escolteu el reservat, però sobretot escolteu Dins del meu cap, que és el nou single del Miqui Núñez. Bof. Vinga, abans, veiem. Vagi bé. Adéu.